tots nosaltres. Germans, aquest objecte que tenim aquí al davant, que serà l'Eurocompanya, serà beneït per manifestar la nostra fe, especialment en aquests dies, en el misteri i el sagrament de l'Eucaristia. Per fer reviure d'aquesta manera l'amor del nostre Senyor i fer créixer la nostra confiança en ell. Per això, quan demanem la benedicció del Senyor sobre un objecte de pietat, hem de cercar primerament que nosaltres mateixos donem testimoni de vida cristiana, que a raó se'ns pot demanar per tot de tenir i portar i venerar aquest misteri del sagrament de l'Eucaristia. Escoltem ara aquest fragment de la paraula de Déu. Cap al punt hi ha l'esperit del Senyor, el poble, esclau, que era lliure. I tots nosaltres, que no ens cobrim la cara, reflectim clarament la glòria del Senyor. Com un mirall som transformats a la seva imatge, cada vegada més gloriosa, per obra del Senyor, que vol dir l'esperit. Per això sabem que la bondat de Déu ens ha confiat aquest servei, no ens acovardim. No volem obrar de pagat com qui se n'avergonyeix i no recorrem mai a l'astúcia ni falsifiquem la paraula de Déu, sinó que sentim-nos en la presència de Déu ens recomanem la consciència de tothom i diem obertament la veritat. Paraula de Déu. Bé, demaneu-me un petit breu comentari. Aquest moviment que beneïm no és només una tradició de la nostra terra, que ho és certament una tradició molt antiga, sinó que és sobretot l'expressió de la manifestació de fe en l'Eucaristia, que és un símbol de l'Eucaristia. L'onca que balla per l'aigua és símbol del misteri eucarista. D'altra manera, les flors i tot l'entorn i l'aigua van presentar l'endur, l'ou, la banya, que ens aporta aquest misteri convic de l'Eucaristia. Per tant, és una tradició del nostre poble, de la nostra terra, però també és una expressió de la fe del poble cristià en aquest misteri de la presència del Senyor a l'Eucaristia. Som beneïts, Senyor, fons origen de tota la benedicció, que us alegreu de veure la fermada de pietat dels vostres fidels. Ajudeu els vostres fills i concediu-nos que, ja que duen signes de fe i de pietat i han preparat aquí aquest signe de fe, com us deia, estiguin de ser imatges vives del vostre fill, que viu i regna pels segles dels segles.